Hola a tots, el Barça serà als quarts de final de la Champions League. El Barça està entre els 8 primers, entre els 8 equips top d'Europa aquesta temporada. Un any més, ja tenint en compte l'any de Xavi Hernández, l'últim any de Xavi Hernández, l'any passat amb Hansi Flick que vam arribar fins a les semifinals, i aquest any són 3 temporades al top 8. Us semblarà una cosa menor? Us semblarà una cosa petita? Us semblarà una cosa que no importa massa, perquè el més normal és que el Barça hi fos. Però és que el Barça venia d'estar 2 anys seguits a Europa League i de no ser-hi. El Barça venia d'estar en un equip, en una travessia de no competir entre els 8 millors equips d'Europa. Per tant, crec que és important, de cara al que diem sempre, de cara a la mirada llarga, de cara a tornar-te a sentar a la taula, de tornar-te a seure a la taula. Quan volia dir assentar, volia dir assentar-se, no seure. Volia dir asseure a la taula dels millors equips d'Europa. El Barça torna a estar aquí, un any més. No és casualitat ser-hi 3 anys seguits. Implica que estàs fent les coses bé. Implica que vas per bon camí. Implica que tornes a fer por quan vas per Europa. I mira que el partit no està fàcil, i mira que en parlarem, i mira que el partit ha pogut atravessar-se, que el partit a la primera meitat no hi ha hagut el control i el desequilibri de segona, però això també és el Barça de Hansi Flick. El Barça de Hansi Flick, en alguns moments voldries trucar al cardiòleg perquè et vigili el cor, perquè segurament tindràs més d'un infart, i al final acaba convertint-se tota aquesta energia en una bogeria futbolística, i en 20 minuts doncs hem vist això, 4 gols en 20 minuts que pràcticament han liquidat, pràcticament no, l'han liquidada de totes. El Barça, insisteixo, tornem a estar d'enhorabona, nois. Crec que és un moment important per celebrar-ho, per estar contents i per confiar en un projecte que va a la mirada llarga. I parlarem futbolísticament de que el Barça pot millorar moltes coses, de que el Barça pot fer passos per controlar més els partits, perquè el Barça pot gestionar millor. Però és que crec que confonem a vegades aquest control i això que nosaltres faríem amb la mirada d'un altre entrenador, la confonem amb la mirada que té realment Hansi Flick. Hansi Flick té aquesta mirada, té aquesta bogeria. Per lo bo i per lo dolent, li compres o no? Una bona part de la primera meitat ha estat segurament desastrosa, segurament horrible, segurament molts pensàvem que no és el camí per competir a Europa, segurament. Però també hi ha la segona part. I o ho compres tot o no compres res. I jo, sincerament, des d'aquí, el compro. Jo ara mateix el compro. Tindrà els seus defectes, tindrà els seus problemes, patirem, sí, però també gaudirem. La segona part està per gaudir. I moments de la primera meitat, quan el Barça t'acaba, també. Parlarem del que li ha faltat i parlarem de com pot intentar millorar-ho, que jo crec que el camí és el de la segona meitat. I crec que la gràcia és aquesta. Crec que la gràcia d'aquest Barça és que precisament sempre hi veus marge de millora. Que no ha arribat al seu sostre, bàsicament. Crec que és la gràcia també d'aquest Barça. Bueno, anem a repassar alineacions. És important, era important tornar a afrontar. Avui he llegit, era la primera eliminatòria que el Barça afrontava des de l'eliminatòria el 2019 contra el Liverpool, aquella eliminatòria amb els 2 gols de Messi, 2018-2019, la temporada, aquella temporada que acaba amb el 4-0 d'Anfield. Era la primera eliminatòria que tornaves a jugar al Camp Nou en públic. Perquè, clar, el Barça va jugar una eliminatòria més, que va ser el Paris Saint-Germain, que la va jugar al Camp Nou, però sense públic. Després va caure 2 anys seguits en fase de grups i després va anar a Montjuïc. Per tant, era la primera vegada que tornaves a enfrontar-te a una eliminatòria de Copa Europa, un partit únic, un partit on era tot o res, ha sortit tot, on jugaves amb el teu públic i jugaves a casa. Tinc a la gata a la porta fent miaus. Intentaré no despistar-me. A la porteria, Joan Garcia... Hansi Flick sortia amb tot. A la porteria Joan Garcia, Cancelo lateral esquerra, parella central Gerard Martín Covarsí, lateral dret per Eric Garcia, Pedri, Bernal al mig del camp, Rafinha banda esquerra, Lamine Yamal per la dreta, mitja punta Fermín i davant Robert Lewandowski. Eric Garcia, que sortia de lateral dret titular després de la lesió, tot semblava indicar des del seu descans al partit de Lliga que seria el titular, i al minut 20 ha hagut de demanar el canvi perquè s'ha tornat a lesionar. Esperem que no sigui res, esperem que sigui un tema de precaució, esperem que sigui simplement que no s'ha vist en les condicions. També parlaré de la lesió de Joan Garcia, que això sí que fa una miqueta més de por, veurem, resarem, perquè bona part del que queda de temporada necessitem a Joan Garcia, sisplau, per favor, demano. I poca cosa més. Hansi Flick, que treia l'11 que tothom esperava. Jo, l'únic dubte que tenia era si sortia Fermín o Dani Olmo. Tenia bastant clar que jugaria Lewandowski i no s'equivoca Hansi Flick posant Fermín, que ha fet un autèntic partidàs. També Lewandowski a la segona meitat, la primera. Jo tinc una pedrada amb Lewandowski, d'aquí no em traureu. Tinc una pedrada amb Lewandowski. Crec que Robert Lewandowski
a partir d'ara serà ja el nou titular pel que queda de temporada i que dirà in crescendo. És a dir, que Robert Lewandowski ha fet una preparació aquesta temporada per arribar bé a aquest tram de temporada. Ho crec de veritat, No és broma, ho he dit, després ha fet una primera part horrible i a la segona part ha fotut 2 gols. Però ho ha arreglat, però ha fet una primera part horrible, desastrosa. I he dit, recull cap l'Aleix una mica, que potser t'has tirat un triple i he dit, hòstia, l'he agafat. No l'he agafat. Gran segona meitat de Robert Lewandowski. El partit que començava bé, és a dir, el Barça sí que és veritat que els primers 2-3 minuts el Newcastle ha sortit a pressionar a dalt, ha sortit valent, ha sortit a intimidar, ha sortit amb aquella línia un altre cop, dèiem, de la defensa 1-1, d'intentar perseguir els futbolistes enmig del camp del Barça, i el Barça aquí sí que podia tenir problemes, el Barça sí que tenia problemes en la circulació, tenia problemes per sortir, almenys els 3-4 primers minuts, hi ha hagut un parell de córners, un parell de jugades del Newcastle, però la primera que el Barça ha pogut sortir, de fet, és un córner a favor del Barça, la intenta treure el Newcastle, que intenta sortir en transició, intenta sortir des de darrere, recupera la pilota al Barça, hi ha un moment de desordre, aconsegueixen trobar Lamine per dintre, fixeu-vos el que diré, Lamine per dintre, insisteixo molt en el tema, insistiré avui, perquè cada cop que ha aparegut Lamine per dintre ha estat definitiu. Primera jugada que apareix Lamine per dintre i vull que us hi fixeu. Apareix en aquesta acció, que és pràcticament al minut 5 de partit, espera un moment que tiri cap enrere, a veure, comença l'acció aquí, veieu que el Barça recupera una pelota després del córner, Lamine queda per dintre, com retalla Lamine per sortir, per deixar enrere el seu defensor, encara la visió que té per trobar la passada cap a Rafinha, té sort Rafinha perquè el defensa cau al central, Fermín, que segueix molt bé la jugada, li deixa la pilota de cara a Rafinha, que controla, se la col·loca bé cap a esquerra i defineix i fa l'1-0 al minut 5 de partit. I deies, hòstia, puta mare, es posa tot de cara, tot va bé, pot ser un partit per fotre un cop a la taula, pot fer un partit per acabar d'aquestes sensacions que dèiem, tornar-les a trobar, les ha acabat trobant, però en aquell moment semblava, hòstia, tindràs un partit tranquil, i ara, partit de 80 final, no se'n pot posar millor el tema, tornarem a tenir un partit tranquil·let i podrem estar gaudint-ne d'un partit de 80 de Champions i pots enviar un missatge a Europa de dir, estic fort i sobretot a casa meva, soc un equip fort, soc un equip potent. I un altre cop torno a insistir, pas endavant de Rafinha un altre cop. És a dir, em dóna la sensació que Rafinha en aquest tram de temporada està fent un pas endavant. Aquest punx d'energia avui li he tornat a veure. Aquest punx definitiu a prop de l'àrea avui li he tornat a veure. Li vaig veure el dia del Sevilla i li he tornat a veure avui i no li veia fa setmanes. Per tant, punt a favor el de Rafinha. Avui, que potser us ha semblat que no ha fet un gran partit, que potser no és la figura més destacada, però ha fotut 2 gols. Insisteixo en el treball sense pilota, en les desmarcades, en ser agressiu, en buscar l'esquena al rival, etc., en tàcticament ser molt intel·ligent i col·locar-se, ja veureu en el gol de Fermín, el 4-2, que per mi és el millor gol del partit, veureu el moviment tàctic que fa Rafinha, molt intel·ligent i molt ben treballat, jo crec que des de la pissarra per Hansi Flick, feia l'1-0 i jo dic, bueno, patirem, no patirem, calma, tranquil·litat i tal. El Newcastle, que un parell de jugades endavant, aconseguia empatar a 1 al partit, que ho aconseguia com? Feia una paret Gordon, que aquella banda esquerra aconsegueix fer una paret que supera Eric Garcia es precipita i salta, jo crec que no estava molt còmode físicament i intenta anticipar-se a la pilota, no arriba, es menja una paret escandalosa, li guanyen l'esquena, no arriba bé la cobertura de Covarsí, Gordon aconsegueix trobar la pilota al segon pal, aquesta passada des de la banda que fa tant de mal al Barça, no? Aquesta passada buscant un davanter que ha incorregut en fora de joc però que sap que la jugada no va per ell sinó que va pel futbolista de l'altra banda i llavors ell ja està en una posició que el beneficia guanyant l'esquena central perquè està en fora de joc però la passada prèvia l'ha habilitat i Gordon fa aquesta passada amb comba a la frontal de l'àrea i Elanga arriba sol pràcticament i fa l'1-1 davant de Joan Garcia. Aquí podríem criticar Cancelo, aquí podríem dir que Cancelo no arriba prou, jo crec que aquí tampoc és tan errada Cancelo, sí que ho és el segon gol, el primer no tant. Cancelo que és això, és a dir, ara veurem el gol de l'Anga, el tinc el segon, veurem que es despista, que desconnecta defensivament, sabem que és això al darrere Cancelo, ja està, ens està donant molt ofensivament, avui potser no tant, i jo la figura de Cancelo la volia veure avui, no? El Barça que, tot i així, treia cap, tot i així, ràpidament es tornava a aixecar i com s'aixecava? Lamine Yamal forçava una falta, una jugada individual, el Barça no estava còmode, o sigui, el partit del Newcastle era incòmode, el partit del Newcastle era molt físic, el partit del Newcastle era molt semblant al partit d'anada, molt semblant al partit d'anada, molts 1 contra 1 al mig del camp, molt perseguir l'home fins al final, el central saltava molt, partit molt físic, partit molt incòmode, i al Barça li costava generar superioritat, li costava trobar aquesta pilota llarga per Lewandowski,
ho intentava, intentava fer una cosa similar a la de Sevilla, que era buscar aquest Lewandowski que vingués a fer de boia, vingués a deixar de cara per poder activar el futbolista de cara, ja fos Bernal, ja fos Pedri, ja fos Fermín. El que passa que Fermín estava molt atent per intentar guanyar esquena perquè Tonali el perseguia per tot arreu. Llavors, Fermín intentava guanyar esquena. Què passava amb això? Que a vegades intentant guanyar esquena amb una desmarcada ja no hi era a l'espai per intentar donar sortida a Bernal i Pedri, sinó que intentava fer la desmarcada. Llavors tenies un futbolista que no hi era en aquella zona. I et costava generar, perquè clar, Bernal, Pedri, Rafinha venia per dintre, Lewandowski venia a fer el recolzament, però eren dos futbolistes sols davant de vegades dos, fins i tot tres futbolistes del Newcastle molt físics. Al Barça li costava generar, però quan al Barça li costa generar, el Barça té una cosa que pocs equips a Europa i pocs equips al món tenen, que és el desequilibri individual d'un futbolista meravellós, que és Lamine Yamal, que ha agafat la pilota a la banda, ha buscat l'1 contra 1 amb el seu lateral, amb Hall, ha retallat cap a dintre, ha marxat, ha encarat a Joelinton, li ha fet falta a Joelinton, falta, targeta groga a Joelinton, i d'aquella falta, Rafinha la penja al segon pal, Gerard Martín excel·lent, perquè el Gerard Martín està a dintre l'àrea petita, sent un central com és ell, hauria d'haver intentat la rematada a porteria i té la sang freda de saber, perquè crec que ni el veu, que hi ha un futbolista del Barça al seu costat i li deixa la pilota morta amb el cap meravellosa perquè Marc Bernal faci el 2-1. I dic, hòstia, ha estat una espantada, m'he espantat amb el gol del Newcastle, em calmaré, tindré tranquil·litat, fantàstic, meravellós, estic feliç. Doncs pràcticament després del gol del Newcastle, després del gol del Barça, després del 2-1, arribava l'acció de l'empat del Newcastle, que mirarem, és una jugada on hi ha molts errors. Jo intentava explicar-la a Twitter i és una jugada que a Twitter em deien has de ser molt avantatgista atacant ara Cancelo tal, quan l'errada és de Lamine o l'errada és d'Araujo o l'errada és de tal. No, és que a vegades al futbol el que passa és que no només hi ha una errada, no només hi ha un problema aquí. I aquí veurem el que passa. Lamine Yamal rep una pilota a 80 metres de la porteria, té de cara a Araujo, que havia sortit per Eric Garcia, no ho he dit, perdona, però Eric Garcia s'ha lesionat i ha sortit Araujo de lateral dret, té Araujo de cara, però no s'atreveix a donar-li la pilota a Araujo, no li vol donar la pilota a Araujo perquè sap que no és fiable donar-li la pilota a Araujo aquí. Llavors què intenta? Intenta sortir amb un cop d'esperó, que és una frivolitat, molt a prop de la seva pròpia àrea i perd la pilota. Ara veureu com Lamine Yamal aquí perdrà la pilota, intenta fer un cop d'esperó, xaf, li roben aquesta pilota, la roba Hall, que és el lateral, Hall condueix per dintre, supera Pedri, que està intentant sortir per intentar muntar la transició, filtra aquesta passada per dintre amb aquest futbolista que està amb Araujo. Veieu que futbolista que està amb Araujo dintre l'àrea és qui rebrà la pilota, que em sembla que és Barn o és Joelinton, ara no sé, és Joelinton? No, és Barn, crec, no sé qui és, val? Rep la pilota aquí dintre amb Araujo, 1 contra 1, el fixa, aconsegueix, és Barnes? Crec que és Barnes. Aconsegueix fer la centrada amb cama esquerra que passa per sota les cames d'Araujo i mireu, fixeu-vos, i us ho tinc aturat ara mateix, Vull que pareu de mirar el que estigueu fent. Si esteu a Spotify, sortiu de Spotify, veniu al vídeo o poseu-vos el vídeo a Spotify, mireu el que passa amb Joao Cancelo. Mireu a Joao Cancelo. Vull que el mireu només. Mireu-lo amb ell, val? I mireu el futbolista que té darrere, que és Elanga. Mireu-lo, val? Hi haurà aquesta centrada, la pilota que va per dintre, Cancelo frena, i Elanga li guanya l'esquena. Gol de Newcastle, empat a 2. L'error de Cancelo, ho sento molt, és imperdonable. O sigui, un futbolista del Barça a uns vuitens de final de la Champions no pots abandonar la teva marca. És un error. Hi ha error de Lamine, s'equivoca crec que Araujo, no sent suficientment contundent amb aquest jugador que li deixa controlant, després no està prou a sobre, li dona aquell centímetre d'espai que el futbolista del Newcastle pot fotre a la centrada, i després s'adorm Cancelo. És que Cancelo aquí ha de tancar fins al final i si tanca la llença a córner i s'acaba la jugada. I no és gol, però és que li ha regalat un gol perquè t'has desconnectat. Perquè Cancelo també és això. Perquè Cancelo ofensivament és fantàstic, meravellós. Avui no ha estat tan decisiu segurament com altres dies, però ens està ajudant i ens està aportant molt ofensivament. Però Cancelo també és això. I haurem de veure, partits grossos de Champions, què passa amb Cancelo. Si et compensa això. Si et compensa el que pot donar ofensivament a canvi d'això, a canvi d'aquestes desconnexions. Jo ara mateix no ho tinc clar. No ho tinc clar el que... Perquè la segona part del Barça ha estat infinitament millor i Cancelo tampoc ha aparegut massa. És a dir, no tinc clar si Europa... És un dels grans dubtes que em deixa la nit d'avui. Si Europa pot anar amb Cancelo com a lateral esquerre. No ho tinc gens clar. Val? Crec que tinc aquí Cancelo. Bueno. Arribava, després d'aquesta acció, hi ha hagut uns minuts on el Newcastle és veritat que ha dominat, on el Newcastle el Barça no estava còmode, i jo aquests minuts, perquè no hi hagi aquest descontrol i que no hi hagi aquest domini, sempre demano el mateix.
més gent al mig del camp, que la pilota et duri més passades, més control, no comprar anada i tornada. I el Barça avui, la primera meitat, comprava l'anada i tornada. Crec que també l'ha comprat a la segona meitat, però insisteixo, li ha sortit cara. El Barça hi ha vegades que no pot intentar... O sigui, vale, sí, anirem a tumba oberta, anirem a descoberts, però el Barça hi ha moments, no dic sempre, no dic que sigui el pla de partit, no dic que sigui la idea, però hi ha moments que necessita refugiar-se amb un ritme molt més lent i necessita que la pelota duri més, perquè tampoc tens futbolistes per anar a l'anada i tornada boig amb el Newcastle com ho has fet avui. No el tens. I pots confiar en que sí, en que el Newcastle a la segona part baixarà el ritme i tu a casa tal, ho acabaràs fent, ho acabaràs trobant, perfecte. Però en aquests minuts del 2-2, el del Newcastle ha tingut 2 o 3 aproximacions a l'àrea perilloses perquè tu no calmaves el partit, perquè tu no tenies aquest extrapàs, aquest futbolista més per dintre, treure la min de la banda i posar-lo dintre. En aquell moment necessitaves tenir a més gent. I ha arribat el gol el penal que li fan a Rafinha, que és una passada a Lamine, crec que és meravellosa, a l'esquena del lateral. Fermín guanya la línia de fons, ha fet un partit meravellós, Fermín entenent molt bé l'esquena del Newcastle, sobretot a la segona meitat. Fa una passada Fermín de la mort pràcticament per Rafinha i Rafinha no hi arriba perquè Trippier li fa penal. L'àrbitre se'n va veure al VAR, un altre penal que és d'àrbitre que l'hauria de veure l'àrbitre al camp, no el veu al camp, se'n va al VAR a veure'l, pita penal, que és claríssim, i no treu targeta vermella. I em sembla una puta vergonya que no tregui targeta vermella. L'Eix és igual perquè guanya 7-2. No és igual, perquè en un altre tipus d'eliminatòria aquesta targeta vermella és molt més decisiva. I si no, que li preguntin a Manchester City ahir. Que li preguntin a Manchester City ahir si no s'importa una targeta vermella a l'hora de competir o no una eliminatòria de Champions. I aquesta jugada era de targeta vermella claríssima. Però claríssima, perquè si no l'agafa del braç Trippier és gol de Rafinha. Però claríssim. I no la vol treure perquè no li dóna la gana, perquè considera que pitant el penal ja n'hi ha prou. Doncs no n'hi havia prou, era vermella. Perfecte, penal, que tira Lamine, que no el tira massa bé, però marca. Té els nassos de llançar-lo i té els nassos de marcar. Gol de Lamine, 3-2, en una no bona primera part del Barça, descontrolada primera part del Barça, anades i vingudes, anades i tornades, al final ha sortit cara, però primera part dubtosa. No estic dient que la segona part hagi estat el mateix, perquè la segona part ha estat un recital del Barça, ha estat un repàs, no. Però si ens centrem única i exclusivament en aquesta primera meitat, ha sortit cara al final, amb aquell penal de Rafinha, però podia haver sortit creu, també, en la primera meitat, a la segona no. Val? La segona que començava en el que per mi és la jugada, l'acció del partit, per mi, i pràcticament de l'eliminatòria. Anem a buscar-la perquè crec que és aquesta, sí, és aquesta acció. Vull que la mireu bé, val? Perquè és una acció que s'ha de llegir diferent en com estava atacant el Barça a la primera meitat, que era Rafinha, sí que es tancava més, però seguia en aquest perfil més per banda esquerra. Lewandowski venia a intentar fer de bolla i Fermín trencava l'espai, val? Però trencava des d'una alçada molt més alta Fermín i Rafinha no quedava fixant-se a l'altre central, sinó que Rafinha quedava en aquest espai entre lateral central, en aquesta banda esquerra, juntament a l'alçada una miqueta de la banda amb Joao Cancelo, no? Fixeu-vos que ara el canvi és que mireu on està Rafinha. Rafinha no l'esteu veient, jo és que no tinc el ratolí per poder assenyalar-vos a Rafinha. Rafinha està al mig del camp, a la línia del mig del camp. Era futbolista que està a la línia del mig del camp. Està fixant aquell central. O sigui, aquesta jugada és fantàstica i meravellosa, perquè Rafinha fixa amb aquest central d'aquí, Lewandowski, que és aquest futbolista que està de cara a Gerard Martín, l'esteu veient, el futbolista està de cara a Gerard Martín, ve a buscar la pilota per rebre, i mireu la lectura que fa Fermín, que està amb Tonali, que sap que és més ràpid que Tonali, que sap que Tonali no podrà fer un cop Fermín li guanyi l'esquena, no podrà recuperar 80 metres a carrera amb sprint amb Fermín, i l'acció succeeix d'aquesta manera. Gerard Martín busca lluny a Rafinha, fa la passada directa amb Rafinha. Gerard Martín ha fet un molt bon partit com a central esquerre sortint amb la pilota. Rafinha troba de primeres a Fermín, que guanya l'esquena, perfecte el que dèiem. Aquest central està fixat, per tant no pot seguir Fermín. Fermín arriba de segona línia, Tonali no el pot seguir, 1 contra 1 de Fermín, que defineix perfecte. És una lectura fantàstica, crec, del que ha volgut fer el Barça a la primera meitat i que no ha trobat. I que crec que no ha trobat perquè li ha faltat això, el moviment de Rafinha fixant a l'altre central moltes vegades. I tenir la calma i la tranquil·litat de Gerard Martín i la lectura de deixar que s'acostessin els futbolistes del Newcastle, de deixar que s'acosti Lewandowski, de deixar tal, per deixar l'espai allà, per deixar a Rafinha fixant el central i per deixar l'espai perquè Fermín pogués aparèixer a segona línia. Ho ha intentat a la primera meitat i no li ha sortit. I a la segona, a la primera acció, sí. 4-2, terra de per mig, calma, i a partir d'aquí el Barça ha tingut els millors minuts de joc. El Barça ha desarbolat
el Newcastle per complet. A la jugada pràcticament següent, un parell o 3 de minuts després, hi ha hagut un córner, Rafinha l'ha penjat al segon pal i Robert Lewandowski, que havia perdonat 2 gols claríssims a la primera meitat, ha fet el 5-2. S'ha tret un pes de sobre a Robert Lewandowski i és que després, fins i tot, Lamine Yamal ha aparegut per regalar-li un gol a Lewandowski. I direu, Aleix, i on ha aparegut Lamine Yamal? I jo us ho tornaré a repetir, perdoneu que torni a tirar això que va enrere, la moviola. Li podrem dir la moviola en aquestes repeticions. Mireu on està Lamine Yamal. Lamine Yamal té la pilota i està mig al camp. Torna a aparèixer per dintre. Torna a ser decisiu per dintre Lamine Yamal. És que canta al cel que Lamine Yamal ha de jugar per dintre. Canta al cel. És un clamor que Lamine Yamal ha de jugar per dintre en algun moment. Entenc que de moment encara no. Entenc què tal. Però és que és tan evident. Lamine Yamal que rep per aquí, té aquest futbolista que és el central que li surt, Lamine Yamal que el fixa, intenta fer veure que se la passarà per darrere com d'esperó, etc. La trepitja amb el tacó i se la torna a tirar cap endavant i això desequilibra totalment el central, canvia el ritme, se'n va del central, Lewandowski que té a l'altre central i el té fixat, hi ha un moment que Lamine Yamal detecta que el futbolista del Newcastle es queda d'esquenes, fa una passada milimètrica que no permet al futbolista del Newcastle tapar-la i Lewandowski sol davant del porter defineix amb cama dreta fantàstica a l'altre pal i marca el 6-2. Fantàstic gol del Barça un altre cop, però un altre cop el desequilibri, un altre cop la màgia, un altre cop el que és imprevisible, el que trenca amb tot, torna a ser Lamine Yamal per dintre. I avui, les 2 o 3 vegades que ha aparegut per dintre, ha estat decisiu. I no ha estat tan decisiu a la banda, on era més difícil associar-se, on avui tenia Araujo de lateral, que no li torna un puto passe correcte. Era molt més complicat el partit avui per Lamine Yamal allà a la banda. Amb Hall, que és un defensor ràpid i força fort, amb moltes ajudes, surt d'allà, es treu el curser, es desencurseta, ve aquí dintre i per aquí per dintre genera la superioritat decisiva per acabar de matar el partit. 6-2 marcava Lewandowski, després ha arribat el setè amb un regal del Newcastle que Rafinha ha aconseguit materialitzar en el 7-2 definitiu. Al final hi ha hagut la lesió de Joan Garcia, un autèntic desastre. Veurem, esperem, desitgem, ara acabaré el vídeo i miraré a veure i desitjo que la lesió sigui el menys greu possible. El més important d'avui, o sigui, és importantíssim entendre una cosa. El Barça de Hansi Flick és això. El Barça de Hansi Flick és la bogeria, és el descontrol, és l'anar cap endavant i anar cap enrere, la transició. Aquí viu còmode el Barça de Hansi Flick. Òbviament preferim 1000 vegades la segona meitat que la primera, però a vegades el Barça de Hansi Flick en aquesta transició, en l'anada i tornada, se la juga que el partit pugui passar, a que puguis tenir un tram de partit on et genera molt, on no ets clarament superior. Hi ha hagut un tram de partit on el Barça avui no ha estat clarament superior al Newcastle. Ha patit en la transició, li ha costat superar l'1-1 al mig camp, ha tingut els problemes que aconsegueix arrossegar, que porta arrossegant a la bona part de la temporada, m'ha semblat. Però el Barça Hansi Flick també és el de la segona meitat. També és la bogeria, també és el descontrol, també és la velocitat, també és el vertigen, també és aquesta transició. També és això. I si el comprem tot. El que no val ara seria agafar i quedar-nos només amb la part dolenta. La part dolenta té solució, La part bona és meravellosa. La part bona és meravellosa i és difícilment controlable, i és difícilment defensable. Però la part dolenta té solució. En moments que et passi això, en moments que et descontrola el partit, en moments que l'altre equip físicament està per sobre teu, que s'està imposant el seu ritme de partit, tingues més pilota, tingues més control. Jo crec que la clau de la temporada està en controlar aquests moments. Val? En saber quins moments pots tal. I crec que en això està el Barça. I crec que el Barça d'aquesta temporada en això intenta contemporitzar una mica més. Val? Però el Barça, la naturalesa, la mirada de Hansi Flick és aquesta. Per tant, quan nosaltres volem posar-li a vegades baixar el ritme i posar-li més control i posar més gent per dintre i tal, és que la mirada de Hansi Flick això no ho valora. És que la mirada de Hansi Flick això no ho veu. I no ho estic parlant com una cosa negativa. La mirada de Hansi Flick té molts punts en comú en la mirada que tenim molts barcelonistes. Per això ens agrada i per això ens encanta. Però la mirada de Hansi Flick a l'hora de controlar els partits no és la mateixa que a vegades fem servir nosaltres quan volem juntar més gent al mig del camp i volem tenir més pilota i més control. Val? I crec que en l'equilibri d'aquestes dues coses podem trobar un Barça que competeixi per tot. Ho crec de veritat. Val? Igualment, el resum de tot plegat és avui el Barça torna a ser entre els 8 millors equips d'Europa. Sincerament, si fa 2 anys ens diuen que el Barça estarà com està ara, tots signem amb els ulls tancats. Per tant, a gaudir-ne, ara esperar qui serà el nostre rival als quarts de final de la Champions, se suposa que serà l'Atlético de Madrid, i a gaudir del trajecte amb aquest equip, amb aquest autèntic Dragon Khan d'equip, amb aquest fantàstic joc de vertigen.
Gaudir-ne, nois, no queda un altre, gaudim del camí fins a final de temporada i si en gaudim com hem gaudit avui durant tants minuts, doncs segurament estarem a prop de guanyar títols i d'aconseguir coses importants. Prefereixo això, o sigui, prefereixo mil vegades això, un Barça que em transmet el que m'ha transmès el Barça avui, amb aquesta muntanya russa, amb aquests atacs de cor, amb aquests esglais, amb aquesta sensació de ai, però després, quan es desferma aquesta meravella, prefereixo mil vegades aquest Barça que em transmeti això, que no un Barça tediós, que no un Barça soso, que no un Barça de em passo la pilota, guardo, que contemporitzi i que gestioni esforços. Prefereixo aquest Barça exuberant. O sigui, el prefereixo de veritat a un Barça soso, un Barça que confongui a vegades ritme alt amb passivitat. Prefereixo això. Val? A gaudir-ne, nois, i ens veiem diumenge a les 2 del migdia, Barça-Rayo al Camp Nou i després, com sempre, vídeo aquí al canal. Petons, abraçades i visca el Barça i visca Catalunya Lliure. Barça!